Bon dia, companyes i companys de batalla. Us vull fer una proposta d'ús del web Música de Poetes. D'entrada ja us dic que per a secundària el lligam entre música i poesia és ja un encert. Per què? Doncs perquè evidentment la poesia és un dels gèneres menys consumits pels adolescents i llavors el fet d'afegir-li el fet musical doncs ja d'entrada fa que la poesia siga més atractiva, més amena i per tant més motivadora. L'activitat que solc implementar a l'aula és una activitat que consta de dues parts, d'acord? La primera part és una anàlisi comparativa de dos poemes d'un mateix tema, d'acord? És una anàlisi que està menys centrada en el fet formal o estructural del poema i en canvi està més enfocada a analitzar el que seria el resultat, no? La funcionalitat estètica de la poesia. Llavors, la segona part seria crear una versió actualitzada, tant des del punt de vista de la música com des del punt de vista de la lletra, d'un dels dos poemes que han triat, el que més els hagi agradat. Per exemple, el que faríem és formar grups dins l'aula i grups de 2 o 3 persones i llavors assignar-los un tema genèric, no? Per exemple, doncs els temes l'amor, el desamor, la solitud, l'enyorança, l'amistat, la família. Posem per cas que el tema assignat siga la solitud. Llavors, la feina que tenen els alumnes és d'entrada fer una recerca al web. Imaginem-nos que ens ha tocat la solitud, doncs aniríem a fer una recerca, aniríem als poemes o als poetes i per exemple triaríem Josep Palau i Fabre, que té un poema que es diu Sol, d'acord? Llavors ells descarregarien la versió en PDF de la lletra, és també una possibilitat que dona el web. I per exemple el poema de solitud de Vicent Andrés Estelles, Soledat. Faríem el mateix, llavors ells haurien de fer una anàlisi formal i respondre les preguntetes d'una fitxa, en què els preguntarien pel tema, pel títol, per l'autor i l'any de publicació del poema. Després haurien de fer una interpretació amb exemples justificatius i quins versos o mots s'han agradat més i per què, o quin tipus de música pot adherir-se bé amb el poema. Per exemple, en aquest cas doncs, veuríem que el poema de Palau i Fabre és un poema pessimista, no? I hi ha algunes frases o mots que ho corroboren, com per exemple l'home sol sent fred al cor, una dent que el mossega, i es mou feixuc amb la recança oberta, viu amb el pensament a la trencat, d'acord? En canvi, la versió d'Estellés és just el contrari, és una versió optimista de la solitud. Preserve molt la meua soledat, com un gran bé, l'acaricia i el tempte, ningú no sap el que a ella li dec. Defensa molt la meua soledat, el meu racó petit de cada dia, el meu jardí o el meu convenciment. Per tant, ells farien aquesta primera part de l'anàlisi i després ja haurien d'escoltar la versió musicada, que en el cas d'Estellés és una versió de Feliu Ventura i en el cas de Palau i Fabre és una versió de Ramon Muntaner. D'acord? Per tant, una vegada han escoltat la música, han de resoldre una segona fitxeta, no? Autor i any d'edició de la versió musicada, si els ha sorprès la versió, si no i per què, i què hi aporta la música. I una vegada tenen la fitxeta resolta de cadascun dels dos poemes, el que han de fer és la segona part, que és allò que us he explicat, no? Han de triar dels dos el que més els hagi agradat i llavors fer una versió actualitzada del poema, actualitzant la lletra, actualitzant la música d'acompanyament. Amb tot això tindrien carta blanca, llavors ho haurien de presentar al grup classe. Jo trobo que aquesta proposta és una proposta bastant completa perquè treballen alhora continguts, no? Com el fet de treballar
tant llengua com literatura. Treballen també habilitats, no? Com el fet interpretatiu, no? El fet de raonar i d'argumentar, i també el fet creatiu, desenvolupen la seva creativitat, i al seu torn també treballen valors com per exemple l'estètica.